Hola, bona tarda. Estem en el casal del Taular de Can Saladrigues, d'aquí del Poble Nou, i farem una miqueta de tour i us explicarem una miqueta les coses que es fan aquí en el casal. Ens trobem en la sala de bar. Aquí el soci ve a jugar a cartes, ve a jugar al dòmino, té el bar per poder prendre's un cafè o prendre's el que li vingui de gust i pot disposar d'un horari de 10 a 1 i de 4 a 7. Llavors aquí el soci ve i s'ho passa la mar de bé amb aquest aspecte que ja es pot distreure i té una forma d'esbarjo per poder jugar i fer la seva ronda i la seva tertúlia amb els seus amics. Vinc de tant en tant, m'agrada passejar, veure l'ambient una mica, però no m'hi quedo aquí a jugar ni a fer partides de dòmino, no. La història del casal data de l'any 1883, que va ser quan es va fundar aquesta fàbrica, que era de teixits. A la fàbrica, això ho feien les bitlles, i aquesta senyora els feia els teixits i els havien de posar per anar fent. Sí, per anar fent els teixits, que feia la tela. I llavors va estar tot el segle passat, fins a l'any 1990, que va ser quan l'Ajuntament va voler anul·lar aquest solar per fer equipaments. Llavors hi va haver-hi moltes lluites, moltes manifestacions, moltes queixes, i al final l'Ajuntament va cedir a fer un casal, perquè el casal que hi havia abans era un casal que estava a la Rambla, però l'espai era molt petit, era molt reduït, no donava peu a poder fer especialitats ni a poder fer res perquè l'espai era molt reduït, i aquí ara ens han donat un solar que dona peu a poder fer moltes coses, es fan activitats de tot tipus, de tota manera. Jo em vull apuntar, que ara m'he anat a apuntar per fer teixint, oi? A veure, perquè com que tampoc no estic gaire bé dels ossos, és una cosa més lenteta, no? I doncs la vull fer. A veure si es pot fer aquí, per això. Sí. Aquí ara ens trobem a la sala on hi ha a la seva esquena hi ha els lavabos. Llavors aquí tenim el despatx del podòleg, aquí tenim la secció de peluqueria. Pues mira, hace un año que estamos aquí. Estamos muy cómodas porque es un casal muy cómodo para trabajar. Se trabaja muy bien, las señoras están muy cómodas, todo muy bien. Venimos, las peinamos, cortamos el cabello, les teñimos, todas esas cosas, para que estén guapas. Pues ya está. Solo puedo decir que nosotros de aquel casal a este hemos ganado mucho en calidad, porque está muy bien. Muy bien, me lo cortan y me lo tiñen, todo muy bien. Estoy muy contenta con venir aquí a esta peluquería. Los cobran menos porque es más baratita, porque somos ya personas que no cobramos mucho y todo eso. Y venimos aquí. Luego los salimos afuera, los tomamos un cafelito, hay un poco de rollo. Y bueno, cuando hacen alguna fiesta, pues vamos a las fiestas. Cuando hacen una salida por ahí, pues vamos también. Los resulta más baratito i lo passamos bien. Llavors hi ha la sala d'escaig i tenim la sala de biblioteca i llavors tenim la sala dels tallers on fan totes les manualitats, que és el taller de pintura, dibuix, aquarel·la i totes aquestes històries. Aquí ara és la zona dels despatxos. Aquí tenim a la senyora tesorera, que és la secretaria. Llavors aquí tenim la recepció. Aquí hi ha la recepció, diguéssim, del casal, on tota la gent ve a preguntar i a consultar. I llavors aquí tenim la sala de direcció, que és on estem el president i el secretari i el vicepresident. Perquè és un casal que pot presumir que ronda la ratlla de 4.000 socis i fem una revista de cada 3 mesos, es fa una revista amb què el soci col·labora,
Llavors hi ha diverses entitats que també s'anuncien i llavors donem una vida que estem molt orgullosos d'estar aquí en el casal.